Som a Facebook, Twitter i Instagram amb l'usuari Territori 17. A principis d'aquest mes de febrer, Boulder d'Eva Baltasar va ser proclamada com a obra guanyadora de la quarta edició del Premi Òmnium Cultural a la millor novel·la de l'any. I com que l'Eva Baltasar viu a Cardedeu, nosaltres el que fem és desplaçar-nos fins allà, fins a Ràdio Televisió Cardedeu, on ens espera l'Òscar Muñoz amb la convidada. Bon dia, Òscar. Bon dia, Vicenç. Doncs sí, avui parlarem amb l'Eva Baltasar. Bon dia, Eva. Bon dia. I doncs ens agradaria parlar sobre aquesta, la segona novel·la que vas escriure, que tot i sortir al març, coincidint amb l'època aquesta de pandèmia, has venut 16.000 exemplars, es pot llegir en 7 llengües diferents, properament en turc he llegit. Esperaves aquesta rebuda? Hi havia sensacions bones del primer, però... Sí, és clar. Jo el que no esperava era la rebuda de la primera novel·la de Permagel, no? Que va anar... Que és la que està ja traduïda a 7 idiomes i això. Bé, mira, va sortir el Boulder 2 dies abans del confinament, no? Llavors va ser com totes les presentacions van anar caient, tots els actes que hi havia previstos es van anul·lar. I bé, jo vaig decidir que seguiria escrivint i que la novel·la anés fent una mica el seu curs i jo des de casa i l'editorial també anar-la acompanyant com poguéssim, que ha estat d'una manera virtual, bàsicament, no? I però no esperava que tingués aquesta gran acceptació que em sembla que ha anat tenint. Boulder es va imposar sobre les altres dues novel·les finalistes, La drecera de Miquel Martín i La mar rodona de Sebastià Perelló. Què significa per tu guanyar aquest premi? No sé si tu esperaves. Mira, jo no m'espero mai res de la vida i m'ho espero tot alhora, eh? És a dir, sí que és cert que bé, és un premi que et cau una mica del cel, no? Que també hi ha un jurat que fa una primera selecció, una segona selecció, i quan va arribar finalista, no? També acompanyada de La drecera com de La mar rodona, que són dues novel·les de dos autors que admiro moltíssim, doncs vaig pensar, mira, sigui el que sigui, estarà bé, és que jo crec que les tres es mereixien guanyar, però clar, quan van dir el meu nom, que va ser just en aquell moment que em vaig assabentar, doncs clar, una il·lusió enorme i molt d'agraïment també, no només ja pels jurats i per Òmnium, sinó per tots els lectors i lectores que al final són els que van fent que les novel·les també creixin. Perquè què és el que creus que a la gent li ha arribat amb aquestes dues novel·les? O sigui, com ha rebut la gent, quines notícies has tingut sobre també els protagonistes, que les noies són tres, bueno, seran tres, que no tinguin nom, que siguin en primera persona, com la gent això li ha arribat? Sí, jo això sí que és cert, que són aquestes dues novel·les formen part d'un projecte que és un tríptic, no? I els tres llibres són tres dones que en primera persona ens expliquen una mica la seva història, no? Llavors són tres dones que transiten una mica pels límits, que viuen en societat però pateixen una incomoditat de viure en societat i tenen aquesta mirada una mica distant, no? Que de vegades sí que posa de manifest, no? Doncs això, aquestes incoherències que veuen i aquesta incomoditat. Llavors, clar, i els lectors, jo me'ls he trobat sobretot en clubs de lectura. Abans en feia molts presencials, ara virtualment no tants, però sí que és cert que el que sé és el que m'han dit els lectors, no? I moltes vegades em diuen, mira, jo és que m'he sentit identificat amb moltes coses, amb moltes frases de les que diu la protagonista. Jo igual la seva història no la sento meva, o jo no ho faria així, o no la viuria així, però sí que és cert que hi ha moments en què la reflexió que fan posa paraules a sentiments d'incomoditat que jo tenia per dins i que potser no havia arribat a posar paraules. O bé, m'hi sento molt, directament ja, molt identificat, no? Són coses que jo no sol penso, però no dic, no comparteixo, i el fet de veure-ho escrit fa que em senti una mica acompanyat i consolat, també. Aquest premi el va lliurar el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. És la primera vegada en les quatre edicions d'aquest premi instituït per Òmnium Cultural que el propi president de la institució pot assistir al lliurament del premi per les raons que tots coneixem. Ha estat empresonat, és una de les víctimes del judici del procés, i en aquesta ocasió, com que havia obtingut el tercer grau penitenciari, doncs va poder ser present aquest acte de lliurament, i em sembla que això també és un motiu especial de satisfacció. I tant, sí, i tant de bo a partir d'ara ja cada any pugui venir lliurement, si així ho desitja, així és igual que seguríssim que sí, a lliurar el premi, evidentment.
Aquest premi té una dotació de 20.000 euros, 20.000 euros per l'autor, i bé, una part que van a parar a Hisenda, òbviament, i a més hi ha una altra part del premi que són 5.000 euros per la promoció de la novel·la. I això en què consisteix exactament? Mira, aquesta part de promoció és la part que anirà a parar a l'editorial, diguem, per, entenc jo, perquè tampoc no hi estic molt posada, però entenc jo que serà per promocionar l'obra arreu, ja sigui potser mitjans escrits, a la premsa, o bé per l'organització d'actes, presentacions, clubs, el que sigui, doncs aquest suport per potser difondre l'obra i portar-la tant com es pugui, perquè avui en dia el tema de mobilitzar-se en un nivell és complicat, no? Però de fer-la arribar, doncs, al territori. Com havíem comentat abans, Older és la segona novel·la de la trilogia, que vas començar amb Pergamel i tancaràs amb Mamut. Què ens pots dir sobre aquest últim llibre, novel·la, que quan sortirà, si ens pots dir alguna coseta sobre ell? Bé, jo estic acabant d'escriure Mamut, l'estic acabant de polir, ara jo em referia, mira, el dia de l'entrega del premi que m'ho van preguntar, vaig dir, mira, estic amb el Mamut, l'estic acabant de raspallar, polint i llustrant els ullals, i tan bon punt estigui, que espero que serà molt aviat, doncs sortirà. El que sí que no sortirà, si no n'estem convençuts, tant jo com la Maria Buigas, la meva editora, des de Club Editor, però jo crec que serà properament. Val. Mamut, doncs, és el llibre que ha de completar aquesta trilogia que es va iniciar en Permagel, ha continuat en Boulder, i aquí hi trobarem també una dona valenta, no? Una dona feta a si mateixa com a protagonista de la història. Mira, no sé, m'agrada veure-la així a mi. Després, clar, els llibres, és un mateix llibre per tothom i les lectures són molt diferents, no? Jo sí que veig tres dones que almenys miren de viure la vida intensament i amb coherència amb elles mateixes. Que sempre ho aconsegueixin, doncs segurament no. Que les veig com a dones fortes, valentes, sí, i fetes a si mateixes, m'agrada pensar que també. Una mica, clar, jo veig les meves protagonistes, no? A vegades com a miralls de mi mateixa, no és que em vegi sempre així, no? Però sí que hi ha moments en què intentes tirar endavant, ser coherent, ser valenta, i intento que elles, les tres, cadascuna a la seva manera, doncs donguin aquesta imatge una mica. L'Eva Baltasar, abans de dedicar-se a la narrativa, havia fet poemes. No sé si al final, doncs, d'aquesta trilogia també es plantejarà tornar a la poesia i tornar a treure algun llibre de poemes. Sí, mira, jo, clar, poesia no he deixat d'escriure mai, fins i tot escrivint les novel·les, no? Escrivint narrativa. Clar, jo crec que m'he format durant 15 anys com a escriptora, escrivint poesia, i jo no deixo de treballar el llenguatge una mica a la manera dels poetes, si vols, no? Jo, escrivint prosa, igualment estic molt pendent del ritme, molt pendent de les imatges, de dir en poques frases el que podria haver dit, doncs, en dues pàgines, i per mi això no és haver abandonat la poesia. Ara bé, si pensem tradicionalment, no? La imatge que tenim del que és un poemari, n'he seguit escrivint, tinc coses, estic allà i espero tornar-ne a publicar, no? Sí. Perquè ens havies comentat que, doncs, això, quan va començar l'època de la pandèmia, amb l'editorial seguíeu el llibre, el segon, però com t'ha afectat el nivell creatiu aquest parèntesi? Diguem, t'has inspirat, has pogut tenir més, dedicar-li més temps a l'escriptura, o has estat tancada a casa i... Clar, jo és que sóc bastant d'estar tancada a casa, llavors no m'ha afectat especialment. A més, sóc molt d'entomar les coses tal com m'arriben, no? Llavors tampoc no he lluitat contra la pandèmia, en el sentit de confrontar-m'hi i dir, ostres, ara que malament. No, miro d'adaptar-m'hi, a més crec que sóc bastant adaptable, llavors no m'ha afectat especialment. He tingut més temps, bé, a la primera època de confinament, que la meva filla petita, per exemple, corria molt per casa, doncs vaig poder llegir i escriure poc. Ara torno a fer-ho i igual que abans, no sé, ho gaudeixo igual, no em sento... Sí que és cert que hi ha aquesta cosa de fons, no? Sí. I la tens al cap, i la preocupació, i a nivell social, doncs, hi ha aquest esperit, i gent que està patint realment, i ho està patint moltíssim, no? Però això a nivell creatiu que m'hagi afectat, jo diria que no. No sé si es veurà reflectit amb el que estic escrivint o amb el que escriuré properament, això ja ho veurem. Perquè l'Eva, que és una autora que escriu i reescriu els seus textos, segur que ha tingut, doncs, temps durant tots aquests mesos per mirar, repassar i llegir i rellegir aquesta obra que està a punt de treure.
Doncs sí, he tingut temps, ho he fet, l'he reescrit, semblava que ja estava, m'hi he tornat a posar i he vist que no. Diguem que el mamut ha passat de ser un mamut gras i molt bufó, no?, a deixar-lo jo amb els ossos, ben escurat, tornar-lo a alimentar, i estem en aquest procés, a veure si finalment surt el mamut que realment tenia el cap. Esperem que sí. I a veure si aquest mamut també arriba amb un pas sota el braç, perquè en Permagel va guanyar el Premi Llibreter del 2018, Boulder, ara el Premi Òmnium Cultural del 2020. Al mamut, doncs, també li correspondria algun guardó, no? Mira, el mamut, que faci el que hagi de fer, sobretot que arribi a moltes cases, que arribi molts lectors i que el puguin gaudir. Després, tot el que vingui de més a més, doncs, evidentment, serà molt ben rebut i restaré agraïdíssima. Ja vindrà. Doncs, Eva Baltasar, moltes gràcies per acompanyar-nos i enhorabona pel premi. A vosaltres, moltes gràcies. Eva Baltasar, que amb Boulder ha guanyat aquest Premi Òmnium Cultural a la millor novel·la del 2020. Aquest és un premi que institueix, doncs, aquesta organització i que té un jurat independent, que és el que decideix l'obra guanyadora, en aquest cas format per Anna Casasses, Marta Segarra, Carme Gregori, Xavier Pla i Oriol Izquierdo. Els components del jurat d'aquest premi, que ara fa uns dies, doncs, el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, lliurava a Eva Baltasar per aquest aquesta obra, Boulder, la segona d'una trilogia de l'autora de Cardedeu. Amb ella hem conversat avui al Territori 17, ara nosaltres fem una pausa i tornem tot seguit.